Res en el món em plau tant, tu ets la raó del meu cant, la melodia vibrant del meu cor. Que jo el que faria és llances i pujar fins al nivell 8 matant a saco. On esteu? A fora. Jo he anat a la zona de l'aigua a recollir fruita. Oh, puta! Vale, quan vulgueu. Ja m'has colat a mi, pavo. Calla. Sí, mira. Ja. Un cavall, un cavall. Que no puc, que m'està tirant. Hòstia, un altre! Què dius? Campeta? Em mata a mi! Oh, el cavall, ataca! Un altre porc, un altre porc! Què dius? Que moro, que moro! He mort. Nivell 800! Té el jefe. Fugiu, fugiu! Nivell 864. What the fuck? Matarà el cavall! No, jo. Com he mort, t'ha pujat a la roca, fill de... Mira, el fill de la gran puta, tio. L'Unai està aquí? Sí, sí, no sé com he sobreviscut. Aviam, agafem-lo del pobre cavall. Joder, tio, eh? Que sóc negre? Sí. What the fuck? Per què cony sóc negre? Puc fer una forja, eh? Però ho has fet tu, no? No. Sí que pugen més punts, eh? Sí. Unai, que marxem, eh? Marxem. Little Cucumber. Estic intentant fer les mític. What the fuck? Little Cucumber. Sí. Ah, ets tu, contra el barco. Clar. On et surt? Pues aquí, a la fusta d'aquí darrere. Encara posa que estem amb sobrepès, eh? Perquè sou... Ah, clar, perquè són 4 persones, ara. Sí. Vale. Pues hem de fer un altre vaixell. Anem... No, aquell d'allà. Anem per aquell. A veure si el podeu agafar. Mateu el cavall, perquè pesarà molt. Ho vaig agafar. Hi ha un tio! Què dius? Hi ha un tio dormint! Merda! El vostre primer abordatge. Tia, té un mapa de tresor que dona 700 d'or. Què dius? Merda, que no puc... Hòstia, el cavall! Que ens ataca! Que ve, que ve! Salteu! Willy, necessito Flynn! Corre, corre, fem el vaixell, corre! Com que Flynn? Abans Flynn! Empiro, Nai, empiro, espira'm. Quant necessites per això? Puto cavall, tio! Hijo de puta! Que ens segueix? Sí, sí, ens està seguint. I el puto va ràpid, eh? Com es gira això, Guillem? Tens que anar a Rotate Sails i pitges la... Sí, joder, tinc molt... Ui, la roda, tio. Estem aquí, eh, nois? Sí, sí, però li hem de pillar coses al tio aquell. Jo li he pillat els mapes, eh? O sigui que és RAF 2. Sí. Sí. Mireu a la... Uf! A la... Joder. Què està passant? I el mata, el fill de puta. L'has matat ja? Sí. Ens ho portem, Lluís. El tio agafa el cadàver del tio. Ui, el tio... Ostres, que cacava l'aigua. Està enmig. Agafa el cadàver del tio. Espera. Ens emportem el tio. Hi ha una espècie de monstre marí que està atacant el cavall. Sí, ho acabo de veure. Hòstia, sí. Què? Hi ha un cardogam, sí. Sí, estàs perdut. Estic ja a la dreta. Mira, és un tauró martell. Mireu la llançada. No l'he vist. Mira. Uanca! Que no el veig. Que està mort. Com que està mort? Kong Shop, you have received 10 points. Us estem agafant avantatge, eh, Guillem? Jo què sé, tio. Nosaltres portem més pes. Nosaltres estem quasi tope de pes, eh? I nosaltres? Què és allò blanc? Collons, que ve! Merda! No, Willy, no! Estic atrapat, Willy! Què fots? No veus allò de blanc? Però què fas? Blanc! No és un rock? Aviam, puc tirar Flynn? Touch, també podem tirar Touch. És que és això, eh? Una és el que pesa més. Va, doncs destrueixo la Smithy i el farem, sí, sí, no? Sí, ja ho farem. Buh, ja veuràs ara el pes, Willy. Hòstia, estàs explotant, tio. Buh, l'hem reduït a la meitat, eh? 400. Estem a un 55%, quan som aviam. Dos. I què és allò? És que teniu molt menjar. Aquí enfrente meu, què és? És un pes raro? Un tauró.
Dona, allà, un color groc? Sí. Com per fer un abordatge aquí, saps? Eh? Ara, ara, ara aneu més, eh? Willy, hem de tirar l'astre! Tira l'astre! Tira l'astre! Joder. Que encara es guanyen una mica, eh? Mireu, ja estem a punt d'arribar. Al límit. I surt en blau. No com ahir. Ojo, que em sembla que xocarem, eh? No es poden fusionar aquestes dues balses, tio. Ja, jo també ho pensava, collons, un tros de corda. Ara s'encaixen i ja està, tio. Perfecte. Vinga, que passem, nois, que passem. Bien! No, A2! What? Merda, és A2, jo tinc els tresors de B2. B2 és a l'est, havíem d'anar. Us veig? Un tornado! Què? Però què dius? Cap a la dreta, gira a la dreta, Guillem! No veia més, ara? Hòstia puta. Guillem, a la dreta! 45 graus, 45 graus! No, a la dreta n'hi ha una altra! Vamos a morir! Que ens enganxa, que ens enganxa! Sí, és que a més anem en contra el vent, tio. Hòstia, una parada, un de l'esquerra parada. Oh, n'ha sortit un altre, Willy, hem de girar una mica. Hòstia, un altre. Però, en tenim una davant, en tenim una davant! Sabeu que us veig sense el barca? Apaga el foc, Willy. I la veig més enrere? Hòstia, exacte. Mare de Déu, Guillem, que ens enganxa. Ai. Però això què és? Hòstia, ojo, eh? Però què és aquesta puta tormenta? Tenim una illa a l'esquerra. Això és la benvinguda. Tenim una illa a l'esquerra, nois. Oh, no! Hòstia puta! Anem a l'esquerra, anem a la puta esquerra. Ja, estic girant, Willy, que ens enganxa. Willy, que ens enganxa, joder. Hòstia puta. Que morim! Que morim! Merda! Que tu serveix, però... Hòstia... Jo m'estic glaçant, moriré... Oh, hòstia puta! Merda! Però què és això, tio? Que xoquem! Nois, què fem? Cap on anem? Ai, està fort! Anem directes, tio! Anem directes! No! No! Vamos a morir! No! L'esquivem, Willy, l'esquivem! Moro. Mort. Willy, menja! Jo també. He mort. I no teníem llits al barco, dius. Ui, estic viu! Què dius? Fiqueu llits! Aneu a la illa, com? No! Willy, que estàs tornant al mapa de darrere! Gina't! Què dius, ara? Sí. He mort. Oh, només queda el Guillem! Va, Guillem, has d'arribar a la illa! I posa un llit! Posa un llit al barco, joder! Va, Guillem, que tu pots! Digues quasi. Guillem, digues algo, joder! Guillem, me cago en teu! Guillem, per què no dius res? La puta! Guillem? Porca! No us ho creureu! Ara parles, puta! No us ho creureu! Què? He parat el puto PP! No! Que has parat què? El PP! Calla! Doncs pues estàs en una illa. He arribat! Sí. Com a mínim el vaixell. Sèrio? No pot ser, tio, no me jodes. I per què no hem fet llit? Som idiota. Està cargant, nois. Ui! Sí, estic a la illa! Què dius? Sí. Corre, fes vaixells. Ai, vaixells. Llits. ¿Qué me estás contando? Què? No! Hi ha un puto llop gegant, tio! Dime. Però intenta fer els llits, joder! Què? No ho sé. Hi ha girafes. Però calla, collons! No facis spoiler! Què? M'està atacant! Estic a punt de morir! Joder! He fet el llit, nois! Sí? Et suïcides tu, Willy, o jo? Tot el temps, ara.
I ara què? I què faig amb això? Ah, no. Jo què sé, però si no et volia suïcidar.